extraordinari. Senyora secretària, com vulgui vostè. En primer lloc, dic que ha exposat l'assistència SUNY per part de Compromís i per part del Grup Popular, la regidora Ángela Pla i Xavier. De conformitat amb la resolució 165 d'alcaldia, es convoca sessió extraordinària del ple amb el punt únic de l'ordre del dia de donar compte de la resolució del recurs sobre drets fonamentals, expedient 108/2014. L'expedient amb el fallo es va adjuntar a la convocatòria, es reprenen a disposició tots els regidors. Si voleu, per a donar compte, podem llegir els antecedents per no fer la lectura sencera, que és un poc extensa, i del fallo. Sentencia número 258/14 en la ciudad de Valencia, 18 de julio de 2014. Visto por mí, María Amparo Ibas Marín, magistrada por el juzgado de lo contencioso administrativo número 4 de Valencia, el recurso contencioso administrativo número 108/2014, tramitado como procedimiento de derechos fundamentales en el que han sido partes como recurrente don Jordi Puig, representado por la procuradora doña Elvira Santa Catarina Ferrer y asistido por la letrada doña Nieves González Alonso, y demandado el Ayuntamiento de Rótova, representado por el procurador don Antonio García Pérez Comino y asistido por el letrado don Andrés Martínez Román. Ha sido llamado el Ministerio Fiscal. Antecedentes: primero, turnada este juzgado la demanda presentada por la parte actora y admitida que fue a trámite, se siguió el procedimiento por los trámites previstos en la ley. Segundo, tras presentar las partes sus respectivos escritos expositivos y la audiencia concedida al Ministerio Fiscal, se recibió el procedimiento a prueba y tras la práctica de la que se consideró pertinente, quedó el procedimiento concluso para sentencia. Vistos los preceptos legales de general y pertinente aplicación, fallo. Primero, estimo el recurso contencioso administrativo interpuesto por la representación procesal de don Jordi Puig contra la decisión verbal del alcalde del Ayuntamiento de Rótova tomada al inicio de la sesión del Pleno, celebrada el 3 de marzo de 2014, de no permitir la grabación de dicha sesión en el soporte audiovisual instalado por el actor. Segundo, declaro vulnerado por dicha decisión del alcalde el contenido esencial de los derechos reconocidos en los artículos 20 y 23 de la Constitución. Notifíquese la presente resolución a las partes, haciendo constar que contra la misma cabe interponer recurso de apelación a interponer ante este juzgado en el plazo de 15 días hábiles posteriores a su notificación, considerado con lo dispuesto en el artículo 81.2b de la Ley Reguladora de la Jurisdicción Contencioso Administrativa. Bueno, jo faré un incís i després li passo la paraula a vostè i si vol mantenir un torn de paraula. Sí que és veritat que el contenciós que va posar el Compromís per la gravació dels plenos ha sigut guanyat de vostès, però sí que és veritat que l'equip de govern i concretament l'alcaldia, que és a la qual s'acusa el no deixar de gravar els plenos, sí que té una situació en la qual té que fer valdre els acords plenaris antes que la jurisprudència. Sempre així en el plenari m'hauran sentit dir a mi que els plenos es gravarien sempre que el senyor secretari ho demanarà o un jutge ho dirà. En aquest cas, si un jutge que ho ha dit, no n'hi ha més que fer complir la justícia perquè si no ho ha una juez. Però, ante tot, el dia que es va retirar la càmera, en la qual estava així, l'alcaldia va fer un recés en el plenari per a dir el motiu per què anava a retirar-se aquesta càmera. I els motius foren tan senzills com aquell que havien tres acords plenaris presos per una majoria en la qual dia que no se gravaven els plenos, més un recurs de reposició en el qual també se dia que no gravaven. En aquesta situació, l'alcaldia que feia complir els acords plenaris o feia complir la jurisprudència, qui millor ho tenia que dir era el jutge. En aquest cas, el jutge diu, o la jutgessa en aquest cas, que la jurisprudència diu que hi ha diversos acords de la sentència, hi ha sentències en les quals se graven els plenaris, dit un juez, en aquest cas l'equip de govern, admitix, no pot fer-ho d'altra manera, perquè els plenaris a partir d'ara siguin gravats. A més, des d'alcaldia, aquests plenaris, el grup popular, anem a gravar-los a l'Ajuntament, a gravar-los i es penjaran a la pàgina web, perquè si no se contratarà una empresa perquè es grave i íntegrament els plenaris seran penjats només acaben els plenos a la pàgina web de l'Ajuntament per a aquelles persones que vulguin veure els plenaris. No obstant, allò, si una persona vol vir i gravar els plenos, com en aquest moment en dues càmeres, sense cap problema, perquè si no ho diu la jutgessa, n'hi ha que fer complir-lo. Aquesta és
el motiu d'exposició que volia fer l'alcaldia, sobretot justificar el motiu per què en el seu dia va retirar la càmera i diguem que ante una jurisprudència que hi ha en els acords plenaris, però així es veu que la jurisprudència va per els acords plenaris, l'únic que ens quedaria ja seria declarar-lo l'objector de consciència, perquè si els acords plenaris les majories no serveixen, doncs, com ho ha dit una jutgessa, anem a adoptar els acords i efectivament a gravar els plenaris. Senyor Jordi, intervenció. Primer que res, lamentar que hàgim hagut d'arribar a aquest punt i que a aquest punt hàgim arribat mitjançant una sentència judicial. Jo crec que Compromís ha demostrat que ha intentat arribar amb propostes a una situació que hauria de ser normal, com és la possibilitat de poder gravar els plens. Ho vam sol·licitar amb una moció que ho farà l'Ajuntament, ho vam sol·licitar per escrit per a poder-ho fer qualsevol ciutadà o el nostre mateix grup municipal. Ho vam tornar a fer aportant jurisprudència, per tant, aquestes sentències de les que vostès eren coneixedors que existien, i per últim vam aportar l'informe del síndic de Greuges, i a totes aquestes oïdes l'equip de govern va fer oïdes sordes. La sentència el que ve a dir és que, a pesar d'aquests acords plenaris que vostès posen com a argument, hi ha uns drets fonamentals que no es poden vulnerar, a pesar d'ells, i que aquests drets fonamentals estan per damunt de les majories. És a dir, que un ple no pot decidir si vulnera un dret fonamental. I simplement això, jo crec que el que argumenta l'equip de govern no és un argument que se sostinga per cap costat, perquè precisament el recurs va contra aquesta decisió del govern. No hi ha uns acords plenaris davant d'una jurisprudència. Els acords plenaris vostès no se'ls han trobat, els han pres vostès. I la jurisprudència i ara la sentència, com els informes del fiscal, diuen que aquests acords no estan ben presos, vull dir que no és exactament el mateix. I per últim, lamentem també que l'Ajuntament, que significa tots i totes les veïnes, nosaltres també, hagin de pagar el que costa la defensa d'aquest acte de censura o de vulneració dels drets i les costes del juí. Considerem que no hauríem d'haver arribat així i lamentem que damunt encara tots hagin de pagar les costes. I sí que m'agradaria fer constar, i ja ho hem fet constar en moltes ocasions, que la convocatòria de plens, siguin ordinaris o extraordinaris, es pogueren convocar en un horari al qual la gent poguera assistir i fins i tot els representants que treballen també puguen assistir. Ho tornem a reiterar, però almenys que tant el posicionament d'aquests punts com la petició d'un horari més raonable es pugui donar. Molt bé, acabem vostè, senyor Jordi, un membre de l'equip de govern. A mi me gustaría hacer una pregunta. Sí, molt bé. Vau preguntar. Sí. Com bé ha dit el senyor alcalde, la gravació que està fent per l'Ajuntament es va penjar en la pàgina web de l'Ajuntament, perquè tothom ho va poder veure. Què us va tenir que fer vosaltres en la gravació que esteu fent? Penjar-ho, si ho considerem apropiat, ho penjarem. A on? En la nostra pàgina web. En la pàgina de Compromís. Clar. Molt bé. Jo sí que volia també fer el comentari de que, bueno, evidentment, per parlar per al grup popular, de que tot allò que s'ha fet abans acordat per tots els del grup, ja tinguem les opinions de tots dins del grup. No s'ha motivat per portar la llibertat ni que no es fes gravació, sinó que dins del grup s'entenia que, entre altres coses, és un ple que també faria per a tots. El que més a lo millor podria preocupar és la utilitat i la possibilitat de la manipulació de les gravacions. Això és el que sí que demanaria, igual com hi ha llibertat per a fer gravacions, que també hi ha una llibertat no indiscriminada, sinó que hi haurà per part de tots la consideració de que se faci un bon ús d'aquestes imatges i que no es faci ningú tipus de manipulació d'elles. És l'únic que sí que voldríem comentar. No vull dir que aneu a fer,
sinó simplement sí que m'agradaria que aquesta possibilitat estiguera clara, que entenem que això sí que n'hi hauria que salvaguardar-ho. I molt més, les coses s'acaten i entenem que som avui per a donar la benvinguda a les càmeres i entenem que es pot fer perfectament. Bé, moltes gràcies, senyor. Senyor Toni, Diana, volia dir alguna cosa vostè? Sí, jo voldria dir que la filmació no és més que quan es fa un acte o coses de l'Ajuntament, que se fan fotos i se pengen a la pàgina del Partit Popular o coses així. No vull dir, realment la imatge i el dret de les persones és la mateixa. La diferència és que quan se fan actes i se trau gent anònima o se trauen persones públiques com som nosaltres desarrollant el nostre càrrec. La baremació jo crec que és diferent i crec que ahir va vindre el conflicte de gravar o no gravar els plens, que nosaltres som persones públiques en un acte públic en la casa del poble i la gent d'ahir és persona privada. Vull dir que les filmacions trobo jo que es tindrà el mateix tracte i si es volen extraure, si volen fer coses per igual que en tot l'altre, igual que es fan unes fotografies, es fan uns vídeos, és el mateix. El que vull dir que no és... Vull dir que ja s'han fet fotografies i s'han penjat en altres pàgines i tot, tretes de l'Ajuntament, entonces, vull dir, i d'ahir, el que pugui passar, però vull dir, la bona fe suposa que igual que el Partit Popular va penjar una foto treta de l'Ajuntament, no n'hi ha que dubtar de la bona fe. Entonces, és el mateix cas, l'únic és vídeo i l'altre és càmera. I simplement... Mantinguem el torn de paraules. Algú vol contestar alguna cosa? No, simplement ja tenim el mateix. Sí, senyor Jordi. Jo simplement, per acabar, que no hem de tindre por a obrir definitivament les finestres de l'Ajuntament i que la informació del que passa així pugui eixir. I això és el que anem a fer. Jo sí que volia... Simplement com a... Un momentet, senyor Jordi, senyor Pere Marissa, em permetiu un momentet, perquè a mi vull que parli tot el món, mantinguem el tot el val, perquè efectivament jo pensé que quan més es parlen més debat se pot suscitar perquè els punts de vista són totalment diferents. Entonces, per això s'està fent este plenari perquè dona pas a molt. Però sí que m'agradaria que mantinguem un torn de paraula i que efectivament sabeu que sempre aquest torn de paraula s'ha donat, s'ha allargat, el que faci falta, però sí que m'agradaria perquè efectivament, com ens parlem, això va enredar-se més i donar motiu a parlar molt més, però sí que m'agradaria, per favor, que brindarem el torn. Senyor Jordi, vostè ha acabat, volia fer un incís més, entonces, la paraula a Pere. Simplement dir que per ninguna estem oberts, de fet, li donem la benvinguda a les càmeres, l'únic que en tot moment deixar clar que per part del grup popular i per part de l'alcaldia s'han fet els plenos oberts, la gent ha pogut vindre, s'han penjat els plenos perquè la gent poguera també atendre-los, és a dir, que en ningú moment ha ningú pot perquè la gent participara i poguera estar en els plenos. Era simplement algo que s'havia parlat del partit i s'havia optat per les solucions, però ara s'agarrem a la decisió de la jutja i endavant sense cap tipus de problema, ni por ni voler amagar res. Han estat les portes obertes i continuen. Molt bé. Marissa, vostè volia dir alguna cosa? Va dir Pere? Exacte. Jo sí que volia fer un incís, només dues cosetes, perdó. Està clar que hi ha una situació, perquè tots sabem que l'òrgan suprem d'un poble és el plenari, efectivament, el plenari se composa dels regidors, això ho sabem tot el món, i n'hi ha, aquí en aquest moment, n'hi ha 6 regidors del Partit Popular, del Partit Compromís, i n'hi ha 4 acords plenaris, 3 que no van fer. I torno a dir les mateixes paraules que he dit al principi del plenari. Sí, efectivament, hi ha una jurisprudència, però també hi ha uns acords plenaris. Hi
horaris dels plenaris, que moltes vegades vostè ha fet capeu, jo només tinc que dir, i vostè ho ha dit, ningú tenim dedicació a l'Ajuntament, i al final tots tenim que veure de quina manera ens coordinem per a poder dedicar hores al nostre Ajuntament i al nostre poble. L'alcalde, recorde, també s'ha de buscar el seu horari, com tots els regidors del Partit Popular, per a poder fer el plenari. I la veritat, potser dona la casualitat que a l'alcaldia en aquest moment i en aquest mes li ve millor fer el plenari ara a migdia. No per altra cosa, perquè vostè ho ha dit, no tenim dedicació exclusiva. Així l'Ajuntament tenim que buscar la fórmula per a poder gestionar i fer el dia a dia per a que funcioni l'Ajuntament. És només senzill, per tant, intentem sempre, per això fem un pleno ordinari tots els mesos, perquè efectivament vostè sap que molts ajuntaments de diferents colors polítics, tant del Partit Popular, del Partit Socialista o del Compromís, estan fent-ho cada 3 mesos. Nosaltres estem mantenint l'ordre per a fer-ho tots els mesos i per fer els plenaris més participatius. I a més, aquest era un tema que pense que era interessant, era un tema que havia que fer-ho, donar-li la llum pública i efectivament que millor que donar compte al plenari d'aquesta resolució judicial i que millor es començant aquests plenaris en fer les gravacions d'aquests premis. Total, aquesta és la meva intervenció referent per a contestar-li les paraules que vostè ha dit. Tan senzill com això, per tant, podem parlar que hi ha un punt de vista de veure diferents, que la informació en aquest Ajuntament mai ha estat esquena a ningú. El més bonic que pense de la política local és la participació, però la participació no en les càmeres ni en les redes socials, sinó de viva concurrència en el pleno. Conforme fan veïns i veïnes del nostre poble, hi ha menys gent, veïns i veïnes del nostre poble, quan el fem ordinari també li recorda que hi ha un poc més de gent, però en els plenaris, això se fa aquesta difusió en el Facebook, en la pàgina web, i se fa en els mitjans que disposa l'Ajuntament per a que la gent que vol participar, participa. I portem 16 anys, en plenos ordinaris i extraordinaris, donant la paraula al públic per a que participi de la política directa de l'Ajuntament de Ròtova. I torno a dir, les portes estan i les finestres ben obertes per a tots els ciutadans del municipi de Ròtova que vulguin participar en el dia a dia de la política local. Si vol fer un aclariment, senyor Jordi. Espero que siga el meu últim comentari. Jo intentaré que siga per no tindré que contestar. La demostració que avui no hi ha pràcticament ningú és que no hem encertat l'hora. I després que, per exemple, la mesura que hi ha d'anunciar els plens amb el banc municipal també seria una bona iniciativa reprendre-la. I finalment, vostè amb el comentari que cal respectar les majories al ple i després que més enllà del ple han de decidir els tribunals, vostè li dona entrada als tribunals perquè vostès han pres una decisió sabent que vulneraven drets fonamentals, sent conscients que vulneraven drets fonamentals perquè hi havia sentències i està, en primer lloc, la Constitució i després està la jurisprudència. I després els informes del síndic de Greuges. Per tant, no podem dir que no ho sabien. Donen peu a que vostès, en la majoria absoluta, poden prendre decisions més enllà de la Constitució, perquè ho posen a la mateixa altura. I és el que nosaltres no volem arribar. Nosaltres no volem estar fent participar als tribunals a cada decisió. Volem arreglar les coses en el ple. El que passa que si el ple, a sabendes que vulnera uns drets fonamentals, els vulnera, ni majoria ni minoria. Els drets s'han d'assegurar. I és allà quan entren els tribunals. Però hauria de ser una excepció. Torna a dir un moment, si creus, Mariana. Sí, no, és que és senzillament que la companya s'ha deixat que vostè ha dit que clar, no haurem arribat així si nosaltres no haurem presentat al tribunal i no haurem fet aquest gasto. Nosaltres recordem que en el plenari es van aconsellar que hi havia justícia gratuïta i vostès van dir que com tota la vida havien confiat en aquest abogat que siguin confiant. La qüestió no és nostra, existeix el cas de justícia gratuïta i el que nosaltres presentem al jutjat no significa que tingui tindre un cost. És indiferent a el que vostè ha dit. No perquè nosaltres ho hagin presentat l'Ajuntament tenia que tindre un cost, no. Era justícia gratuïta, es podia acceptar i no s'ha acceptat. Bueno, però és així, i ho vam dir, i ho vam informar en el plenari i vostè va dir que vostès preferien gastar-se els 2.000 euros. Però entonces no anem
igual, y tiempo al tiempo, que se veurà o no se veurà, ja parlarem, això és el que diu el poble. Però sí que, referent a el que s'està parlant d'ací, torna a dir el mateix. Si nosaltres foren jutges, som regidors des d'Ajuntament, foren jutges, segurament no anem al contenciós, perquè torna a dir el mateix incís que he fet al principi del plenari. Si nosaltres, n'hi ha 4 acords plenaris, per molta jurisprudència que n'hi ha, pensem que l'òrgan suprem per a defendre els interessos d'un municipi o per a fer unes votacions en allò que se porta, torno a repetir, nosaltres no som jutges. La jurisprudència diu una cosa, però en l'acord plenari n'hi ha 4 acords plenaris que diuen una altra, i una majoria. Qui li cap donar aquest informe? Qui té que dir que és cap gravar? El jutge. Ho ha dit? Allà. I més ni menys. I això no vol dir que ens eximim de la nostra responsabilitat, perquè tots tenim responsabilitats. Vostès i l'equip de govern. Tots tenim responsabilitat. Perquè torna a dir, si nosaltres haguem sigut jutges, segurament haguem decidit no haver gravat del primer moment. Però pensem que hi ha una cosa, ante tot, i jo que soc una persona que defensa molt la política local, és la jurisprudència local, en aquest cas en l'acord plenari. Això sí que és una jurisprudència. Els acords plenaris. I n'hi ha que respectar-los. La jutgessa i el fiscal han dit que no, però s'acata. No anem a dir-li nosaltres que no. Mos cap el recurs, no anem a recórrer perquè ja no fa falta. Si no ho he dit una vegada, no fa falta entrar més. Perquè una acta constitucional i veurem a veure què passa. Perquè es podria interpretar de moltes maneres. Però no anem a entrar, pense que gravar els plenos, es graven, que s'haver algú fer abans, per lo millor sí, però els meus companys han anat de seus arguments i pense que a dia d'avui la política local és una política participativa i efectivament intentem, per això fem un pleno tots els mesos per a que la gent pugui participar i fer un horari que a tots es vinga millor. Sí que és veritat que quan se faci un pleno extraordinari tenim que veure de quina manera ens organitzem tots per a poder estar. Per tant, si us pareix bé, deixem el debat ja, donem per finalitzat. Algun membre va fer una més, jo penso que està tot dit. Sí que, com és de costum, si algun membre del públic va fer alguna pregunta o alguna cosa, poqueta gent que som, sí, senyor Javier. Si algú de l'assistents no vol així, que té que pixelar-me la cara o... No, home, no. La imatge de l'Ajuntament el que va fer és agarrar, perquè un altre tema podríem regular, es podria regular per llei, podríem entrar en un altre contenciós, la gent que ve a gravar que s'acreditara. No és el cas, anem a fer-ho, perquè penso que és lliure, cada un, com ha dit el meu company Pere, sabrà quin ús va donar aquestes imatges. Sí que efectivament l'Ajuntament va, l'equip de govern, va prendre la decisió de, per això s'ha dit així ja, hi ha una càmera comprada per l'Ajuntament en la qual se van a gravar els plenaris i la càmera de l'Ajuntament gravarà la taula. I es veu que penjarà, el públic no té per gravar-ho, al igual que espera aquesta càmera, perquè en l'última gravació, quan l'alcaldia va fer retirar la càmera, la prova que presenta el compromís a la jutgessa o al juzgat és la gravació que estava gravant-se ja, i jo sabia que estava gravant-se, en ningú moment vaig dir, retira la càmera abans de parlar, perquè primer el pleno no s'havies començat, segon, estava explicant que efectivament l'alcaldia presenta en prova allò que estava dient que va presentar en prova el partit Compromís en la gravació que estava fent la càmera de Compromís, sabia que estava gravant i jo sabia que el que estava dient estava gravant i va ser el que es va presentar en prova. Per tant, l'alcaldia no té ningú problema que se grave. De tot el demás, el que passa que pense que la política local, torno a dir, és un tema de que hi ha un plenari, que és l'òrgan suprem, i en aquest cas pense com a defensor dels acords plenaris. Per tant, això ho he dit. Però, torno a dir, vostès no graven al públic, sinó que graven uns enamorados que són personatges públics. D'acord? Alguna pregunta més? Sí, vols contestar? Una anotació al que deia la llei també té previst que, com ha fet l'alcaldia, al començament de l'acte s'explica i s'advertirà al públic que l'acte va a ser gravat perquè és un acte públic i, per tant, això està regulat. Vull dir que no hi ha un buit de quines persones poden entrar i no poden entrar quan graves en un espai públic o un espectacle i acabes gravant persones adultes en un espai públic. Així tot, a l'altura que està la càmera, no patiu que no hi puc contestar. Que no hi és ningú més. Fas el que vulguis.
no graves lo demás. Pero vostè va dir que tenia l'ordre, que el seu grup havia acordat que era gravat, en fi. Ho vau fer com marcava la llei, amb l'advertència, De totes l'escrit... formes, jo crec que no cal filar tan prim, perquè estem parlant de majors o menors, estan actes públics, i sent xiquets, i sent en revistes, i sent en pàgines web, vull dir, i les emete l'Ajuntament, vull dir, i són menors, o sigui, els que no ens volem mentir, que majors. Torna a dir que jo pensé que... Sí, però bueno, és que així s'ha fet per les dues parts, vull dir, és que independentment, si tu fas un acte públic, és que és un acte públic. El filar al final és com tot aquí, igual per ells, és dir, vostès plegaran el filar fi per el que vostès pleguen i nosaltres mirarem el que nosaltres fem, no plegarem mai una cosa. És dir, per desgràcia, en moltes coses sí que pleguem una cosa, perquè efectivament hi ha moltes coses que per sort arribem a acords i consensuem les coses. Això és el bonic al final de la política local, intentar al màxim de coses possibles entre tots els equips de govern, perquè al final pense que és el que volem entre els equips, entre els partits que estem avui depenent dels interessos, aunque diguem les coses diferents, pues és el millor. A partir d'ahí n'hi ha que continuar treballant. Esta experiencia, que ha sido una experiencia no te vale grabar esos plenos, pues oye, por bienvenida sea, y después de X años, por ahí cámaras así, pues yo pensé que también será una cosa pues diferente. Esperem, diferent. Esperem que se Sí que m'agradaria comentar una qüestió. Un momentet, i te dono la paraula a tu, el públic no vol fer ningú aclarament més, ho vol preguntar a tots, sí? Vostès també, jo també. Parla vostè i acabem ja. Simplement deixar constància que el ple finalitza en el moment que s'ha de respectar el president i que tot el que produïsca a partir d'aquest moment, el torn de paraula al públic o qualsevol altra circumstància, ja no forma part del ple. Simplement per a que quede clar que encara que es grave no forma part del ple. Que ho podrem penjar, que tinguem penjar-ho, que segur participa, però que no podrà des de l'acte. Vale, respecte correcte a tots. Senyores, l'altra sessió, moltes gràcies.